Hola a tots, anem a fer una partida del Frogger. Possiblement sigui el meu primer videojoc al que vaig jugar. Així que, bueno, pues, bueno, és una manera de retre-li homenatge a la primera partida que vaig fer. En aquesta versió és la del Commodore 64, que jo crec que és la mateixa de 64 bits, crec que és la mateixa que la de 128. Així que, perquè jo el meu Commodore era el de 128. Així que anem a veure com va això. Anem a apretar F1 diverses voltes, ja ho tenim ahí. El joc és molt senzill, és dur la granota cap a dalt. El primer temps tenim l'àrea de l'autopista, que van passant els cotxes, després l'àrea del riu. I a mi sempre m'agrada començar per ahí, per l'esquerra del tot, perquè crec que és el més difícil. Ui, crec que anava a passar. Això donen bonus, crec. Veieu que ixen a la part de dalt, en els forats ixen cocodrilos, que ahir no podem entrar, una mosca que ens dona un bonus. I bueno, pues és així, molt senzill, molt addictiu. La música podeu comprovar que és pegadissa. Així no res, estarem tot lelo, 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 lelo. Així que... és un poc música dels 80. Perquè jo jugaré aquest joc al voltant del 83, 84, 85, però ahir no sabria concretament posar-li fetge, però bueno, per aquesta època. Ara, com heu vist, ha canviat un poc la disposició estem a la segona pantalla. No té pantalles, no té... Això no té un fin. Mentre tu tingues granotes, vas posant granotes on siga i van canviant les pantalles. No recordo jo quin era fins on vaig arribar jo. Però bueno, veu que les tortugues desapareixen, donen un poquet de dificultat. Ahir pensava que no arribaria. Vull posar-lo allà al final. Ai, res. Ara que no siguen aquestes les que... s'enfeguen, la vaig posar així i ja està. Van canviant, ara hi ha un cocodril, que evidentment si el poses en la boca del cocodril, pues, mors. I bueno, així és un poc el layout. Ai, mira, m'ha agradat un bonus, a veure si dona temps per arribar al final. Vale, ha arribat. A veure si se'n va el bitxo eixe. Vale. Ja estaríem. Ah, vale, ara tenim cucs ahí. Oh, bueno. M'ha atropellat un bòlido. Tenim un cuc així enmig que, bueno, pues... ala! M'he tirat a l'aigua. Que dificulta un poc. També hi ha cucs en els troncs. No sé si ho veieu al mig. Unos que van... a veure si arriba al final, va. Uns que van, que si el posen la part blanca del tronc, pues el maten, vamos. No hi ha que tocar els cucs, perquè tot el món sap... bueno, més que cucs jo suposo que seran serps. Tot el món sap que les serps i... oh! Tot el món sap que les serps i les tortugues... què ha passat, si no ha eixit? Tot el món sap que les serps i les tortugues no es duen molt bé. A posar-se en el cocodrilo per a que vegeu. Ahí poden posar-se, però en la boca no, perquè ja sabeu que el cocodrilo mossega. Això es jugava en un joystick, si no recorde mal. Hola. M'ha matat ja. A veure si podem començar un altre. Vale. Té, al principi el dona l'opció de triar si vols que siga ràpid o lent. Jo he triat lent. Ràpid, suposo que es manejaran les coses més... ups, vaja. Suposo que es manejaran les coses més... amb més rapidesa. El que no sé és si el donen vides, si són les vides que tens... no ho sé. Ahí ha entrat justetet, però heu vist que ho accepta. Anem a passar per ací mig, molt bé. Vale, cap a dins. La primera pantalla és molt senzilla.
Lo. Vale, segona pantalla, ja tornem així. Ja no n'hi ha tant de tronc. Està el cocodrilo, este sí. És un joc del que jo crec que s'han fet un muntó de versions. Jo crec que en totes les plataformes estava este joc. Inclús en màquines recreatives. Ups, vaja. Jo crec que la senzillesa pues això, fa que estigui en totes les plataformes. Lo fàcil que és i vamos, no té major complicacions. Versions noves no recordo haver-ne vist, però suposo ara buscaré per a gravar el podcast, ho buscaré, però segur que s'han fet milions de versions d'este joc. Hala! I ara és el... Perquè no s'ofeguen estes... No s'enfonen estes tortugues, sinó... Va, ves-te'n. Que estic... Ah, va, estava quedant més sense temps. Ja la velocitat dels cotxes va augmentant. La densitat del tràfic està fent-se hora punta, aleshores n'hi ha més moviment en la ciutat. Lelo, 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 lelo. Oi, cocodril, ràpid, ràpid, ràpid. Vale. Em pareix més difícil el... Què ha passat? No m'ha donat compte. Em pareix que el de l'esquerra és el més difícil. Jugant-me-la a través de l'àser o el cuc, no sabem què seran. És que el moviment respon prou mal, eh? Estic jugant en mando, n'hi ha que seleccionar els... He fet una poca de pirulilla ahir pa que funcione. M'ha costat un poc fer-ho funcionar, però bueno. Però no és... Si apretes molt ràpid no reacciona. Va, ens queden dos. A veure, a la gent li costa un poc. A veure si... Passem esta pantalla. Els dos pròxims capítols del podcast seran de jocs que jugava jo en el Commodore. No vos dic quins són per no fer spoiler, però bueno. Crec que faré el del Frogger. I... Dos més, que jugava molt, que recorde jo d'haver jugat molt. Ah, volia esperar-me. Última vida. Està així. Sí, anem a veure la pantalla ara. És un poc igual, no? No canvia molt. Ah, sí. Ai. Bueno, doncs fins així heu vist que sí, enmig n'hi ha menys tortugues. I així seria el Frogger. La veritat és que un dels clàssics que es podeu trobar en un montó de puestos, plataformes, ja vos he dit, així que si voleu fer-li una partideta que és prou divertit, monòton, però divertit i curiós. I la música mola mil. Ale, adeu.